Des del Col·legi Sant Miquel dels Sants celebrem la Diada de Sant Jordi amb la recitació del poema El lector, del rector de Vallfogona, que enguany ha estat l'escollit per la Institució de les Lletres Catalanes en el Dia Internacional de la Poesia. Amb la lectura d'aquest poema del rector de Vallfogona commemorem els 400 anys de la seva mort i des d'aquí a l'escola fem una lectura col·laborativa, col·lectiva, amb les diferents llengües que parlen els nostres alumnes. A continuació, doncs, podeu gaudir de la seva recitació. Si bajas la vista hacia la gruta del universo, albergue de pena. حيث لم يصل أبدا الضوء الهديء في ظلام الليل العميق. Oh, likewise look at the sky, where brightness abounds, following the golden vein of zodiac signs. Or the great sphere, brimful of fires, you search for the beginning where all is founded. Fie te aduci pe al frigului tărâm cu care rareori soarele e milos. O kung saan ang araw at gabi ay magkasing haba. Kuti bak amer kalm o azuri. Reste sur la terre, fruit ou quien. Sempre, fidel lector, seràs un ase.